Ben tingut una primera part en la qual doncs, hem pogut veure unes qüestions de caràcter general, d'introducció històrica, en què s'han posat de manifest qüestions molt rellevants des del punt de vista de la idiosincràsia, no? Del que és el Conveni Europeu de Drets Humans i del Tribunal Europeu encarregat d'interpretar-lo. S'ha destacat el caràcter creatiu d'aquest procés, d'aquesta jurisprudència, no? Que segurament si mai ha estat veritat que els jutges no són boca de la llei estrictament, en aquest cas segurament és dels que més es visualitza el caràcter creatiu de la jurisprudència del Tribunal Europeu de Drets Humans. S'ha destacat algunes qüestions vinculades amb els protocols, amb alguns dels darrers protocols, i després ja hem entrat en la qüestió de la formació del tribunal a través de les seves diverses unitats, les seccions, les sales, la gran sala, el jutge únic. S'ha destacat també un aspecte molt rellevant vinculat al tema de la formació jurídica molt diversa dels jutges i l'aspecte que això li imprimeix també a aquest tribunal. També la qüestió doncs, vinculada al tema de la presència del jutge nacional i totes les reflexions que també això comporta, també molt interessant. I després hi ha qüestions vinculades a l'accés al tribunal i a la legitimació i al procediment, en què si bé es plantegen qüestions que dirien que són pròpies de qualsevol òrgan jurisdiccional, tot el tema de la inadmissibilitat i les paradoxes que presenta, no? la resolució de les situacions de inadmissibilitat, també s'han pogut veure qüestions molt pròpies d'aquest òrgan judicial tan específic, des del moment, per exemple, en la definició de la seva pròpia intervenció, a les condicions d'accés vinculades també al fet d'exhaurir les vies internes i tot el gran debat que això genera en tot de l'efectivitat real de les vies internes que cal esgotar. L'efectivitat és un terme que apareix en diverses, ha aparegut en diversos moments de la ponència, tant pel que fa a l'article 13, els recursos previs nacionals amb caràcter efectiu, i també, lògicament, en aquest moment de l'esgotament de la via interna. S'han destacat també alguns aspectes vinculats al compliment del termini de 6 mesos, i pel que fa al procediment doncs, hem pogut veure des d'un punt de vista molt pràctic doncs, les diverses qüestions vinculades a la forma de presentació de la demanda, i també amb algunes particularitats molt destacables que no deixen de ser molt, molt interessants per contrast, no? Amb alguns processos o amb algunes jurisdiccions internes, com és la presència d'aquestes ONGs o d'aquestes altres entitats, aquests amicus curiae, no? Que permeten també donar una visió molt, molt singular en alguns aspectes i a la seva resolució. Per tant, tenint en compte doncs, aquesta pluralitat d'aspectes generals, tant des del punt de vista d'introducció com des del punt de vista del que és la composició, l'accés, la legitimació del procediment, doncs, segurament hi ha moltes qüestions vinculades amb aquests i amb altres punts que s'han pogut veure que susciten algun punt de curiositat o d'interès afegit. Bueno, hola, bon dia, sóc Mercè Adriu, lletrada del Parlament. Jo tenia un parell de qüestions. En principi, una referent a la legitimació activa. No sé si hi ha jurisprudència en el Tribunal Europeu de demandes presentades per un grup parlamentari. I llavors la segona seria en quant al tema de la recusació. No sé si la figura processal de la recusació està prevista, i en el supòsit doncs, que es presentés doncs, una demanda per un grup parlamentari, si es podria recusar el jutge precisament de l'estat en qüestió, perquè és clar, aquí evidentment es podria produir una qüestió de que no hi hauria una igualtat d'armes, no? Llavors, bueno, com està regulada la qüestió de la recusació en el Tribunal Europeu de Drets Humans, i si s'ha plantejat alguna vegada i com es resol aquest tema? Gràcies. Naturalment es pot recusar sempre que el propi jutge no s'ha inhibit, perquè això jo m'he inhibit diverses vegades durant aquests anys, no m'han recusat mai. Vull dir, normalment hi ha prou intel·ligència per saber quan has de parlar. En la situació que vostè planteja, que ja veig de què van les coses, jo no recusaria el jutge nacional, la veritat. No, és una sensació apriorística. De totes maneres, si és un assumpte que es decideix en sala, són 7, faci el que vulgui, perquè n'hi haurà 6 més encara, no? Jo recordo, miri, recordo quan vaig començar
al tribunal, era més jove que ara, naturalment, hi havia un jutge espanyol que em vaig fer molt amic, és mort, pobret, es deia José María Morenilla Martínez, havia sigut jutge a la sala administrativa del Tribunal Suprem i que va anar a espadegar a Estrasburg perquè s'havia casat amb una americana i parlava anglès. Era andalús d'origen, però un gran personatge, un tio, crec, un home honest. I un dia diu, te voy a dar un consejo, perquè jo dic, clar, quan hi hagi un assumpte contra Andorra, dic, és que, esclar, jo encara no estic massa madur, no sé, què creus que he d'anar per... Si tienes dudas, condena. No te preocupes que tus compañeros, si ven que haces una tontería, ja t'ajudaran. Volguentes dir, quan no s'ha de condemnar un estat, no es condemna. I que el jutge nacional digui el que vulgui. Per tant, es pot recusar si hi ha hagut procediments de recusació. Si arriba una recusació, el president de la sala, el primer que farà serà, això sí que ho he fet jo, cridar a l'interessat i mira, demanen això, exposen això per aquests motius. Què hi dius? Dos coses, ell decideix, primer, doncs me'n vaig, em retiro. Si diu, no, jo no tinc motius per recusar-me i vull continuar. Aleshores, la pròpia sala, sense la presència de l'interessat, fa una deliberació interna, escoltant els arguments d'ell i de la part que el recusa, i decideix la sala. Per tant, pot ser que diguin que sí, que no. De totes maneres, si se'l recusa, com que el conveni imposa la presència d'un jutge nacional, doncs s'haurà d'anomenar un jutge ad hoc. Doncs el jutge nacional n'hi haurà sempre un. I potser el que ha recusat es trobarà que li agradarà menys el que ha vingut que el que ha tret. L'Àlex Saiz, per exemple, que farà la conferència la setmana que ve, jo l'he tingut moltes vegades de company allà, les vegades que el jutge actual, que ara ha acabat el mandat i estan pendents, no sé com ha acabat, vaig mirar l'altre dia, vaig veure que hi havia hagut problemes amb la llista espanyola, que van publicar la llista per fer la terna, i algú, una associació de jutges, la van impugnar perquè havien posat alguna condició. Per tant, el jutge espanyol, el Luis López Guerra, que va acabar el mandat el 28 de febrer o l'acaba el 30 de març, doncs està ja pràcticament cessat, però té que continuar i haurà de continuar en tant no hi ha hagut la terna presentada al Consell d'Europa i a l'Assemblea Parlamentària no faci l'elecció del nou jutge. Perquè he dit això, perquè llavors als estats se'ls demana que enviïn una llista de jutges ad hoc. A part del jutge titular, tens una llista al costat que hi tens tres noms, i el president de sala, quan s'inhibeix per la raó que sigui el jutge nacional, agafa un dels ad hoc, i en aquest cas l'Àlex Saiz va actuar com a jutge ad hoc 7 o 8 vegades. O sigui, de jutge nacional sempre n'hi haurà un. I després vostè m'havia parlat a nivell individual, grup parlamentari. Miri, no tinc resposta perquè no tinc ara al cap una resposta, em podria equivocar. Jo diria que en lloc de dir-ne grup parlamentari, en diré grup de persones, i si agafo 10 parlamentaris o 20 parlamentaris i diuen ens constituïm com a... No ens constituïm en res, som un grup de parlamentaris. Potser hi ha més possibilitats de no crear incidents previs per discutir, diguéssim, ja a inicio, la capacitat de legitimació activa com a grup o no com a grup. Poc importa, perquè el que interessaria fos que entrés la demanda. Doncs això és una de les coses que sí que es pot reflexionar. Si el Parlament català o la Generalitat no té accés, és cert, no hi ha discussió, però 15 diputats, 20, 40, 50 que firmen a títol individual i van a Estrasburg i diuen el que vulguin. La nostra llibertat d'expressió es veu coartada per això, per això, per allò. Cap problema. Bon dia.
Soc el Juan José Torres, director del Centre d'Iniciatives de Reinserció. La primera part de la pregunta que anava a fer ja està resposta. La segona, sobre la possibilitat d'accedir al Tribunal Europeu per persones d'estats nacionals, d'estats no membres, que es trobin en estat, en un estat membre, però que ha dit, ha parlat vostè abans de que es trobin, per exemple, de turisme. Jo em refereixo a persones que es puguin trobar en una situació d'irregularitat administrativa, per exemple. Està protegit. Està protegit pel conveni, sigui pel títol que sigui, il·legal, legal, sense domicili, el fet de trobar-se dins d'Espanya, un territori espanyol o català, diguéssim, té protecció pel títol que sigui, protecció en els drets fonamentals del conveni. Ara aquí podríem parlar de la Carta de Drets Fonamentals de Nice, de la Unió, que proclama com a drets fonamentals d'altres que per nosaltres són drets de segona o de tercera generació. I el dia que la gent comenci a fer demandes dient dret al treball, dret a l'habitatge, dret a la salut, que estan protegits de la manera que es pot, perquè són drets eminentment que tenen una repercussió econòmica manifesta darrere. Però pels fonamentals, la protecció del dret a la vida, la no tortura, tots protegits. Sí, arran de la darrera reforma, penúltima reforma que es va fer de la llei orgànica del Tribunal Constitucional, es va restringir moltíssim la possibilitat d'anar, la possibilitat no d'anar a l'empara, sinó d'admetre els recursos d'empara. Sí. Entre altres coses, has d'al·legar i has de demostrar i has de provar l'interès constitucional, i això naturalment suposa una restricció fonamental a l'hora d'anar als recursos d'empara i defensar drets i llibertats que consideres que s'han vulnerat. De fet, si analitzem, això s'ha complert i efectivament el nombre de recursos són mínims, mínims, mínims. Aleshores, la meva pregunta és, tenint en compte que, que vostè, quan ha dit que el primer que us mireu quan hi ha, com que s'han d'esgotar les instàncies prèvies i per tant forçós és anar al Tribunal Constitucional, en aquest cas amb una empara, per defensar el dret i llibertat suposadament vulnerat, vosaltres el que aneu és a mirar sempre quina és la resolució en aquest cas del Tribunal Constitucional com a última instància. Hi ha un tractament diferenciat quan hi ha inadmissió de quan s'entra en el fons de l'assumpte? Bé, ho dic perquè, per exemple, sé que teniu pendent, sé que està pendent ara un tema al Tribunal Europeu de Drets Humans per suposada o per suposada vulneració de llibertats i drets fonamentals, sobretot drets fonamentals, i en aquest cas sí que s'ha entrat al fons de l'assumpte, però la immensa majoria dels que arriben no s'ha pogut entrar perquè, entre altres coses, és el Tribunal Constitucional és sumament restrictiu com a conseqüència, primera, per voluntat, naturalment, i segona, perquè l'empara la penúltima reforma feta. Sí, ho recordo perquè ho vaig viure, això, aquesta reforma. De totes maneres, sí, que l'última reforma que vam dir, això és una mena de probació diabòlica, quasi, quasi, les exigències que tenen avui, perquè... A veure, jo diria que poc importa que hagi sigut amb un auto d'inadmissibilitat o amb una sentència, és això el que m'estava dient, o amb una sentència en el fons, perquè allà el que es mirarà és... Clar, la visió que es fa allà és absolutament diferent de la que es fa aquí. Has votat, sí, ja hi ha anat. I què diu? Que no hay contenido constitucional, perquè abans ho deien així. Les quejas són de legalitat ordinària, diuen, i no tenen contingut constitucional. Ara han canviat el redactat perquè el diuen, es recuperen algunes de les frases que té l'articulat de la llei, crec. Però això vist des d'Estrasburg, doncs, diria que poc importa. Si hi ha un problema d'article 6 o perquè, doncs, no sé, el jutge que d'això era el parent de la cosina, de la part contrària o jo què sé, i clar, això és un problema greu a l'article 6, que el Constitucional diu que no té rellevància constitucional i que és jurisdicció ordinària, que digui el que vulgui, Estrasburg ho agafarà. I aquest debat es va produir una mica fa 3 o 4 anys quan es va produir aquí aquests canvis, que clar, hi va haver queixes dient això no és un recurs efectiu i volien fer mullar el Tribunal d'Estrasburg
diguem que això havia deixat de ser un recurs efectiu. I el tribunal els va dir, no, el recurs és efectiu sense perjudici que el Tribunal Europeu declari la seva competència quan estimi que digui el que digui el Constitucional, hi ha indicis de violació. Gràcies. Hola, bon dia. Soc Gerard Blanchard, advocat de la Generalitat. Jo li volia fer un parell de preguntes sobre el tema de l'amicus curiae. I en concret, voldria saber qui pot actuar com a amicus. I si és la mateixa limitació que tenen els com a legitimats, persones físiques o organitzacions no governamentals, o si pot actuar qualsevol com un amicus. Per exemple, una administració pública pot actuar com un amicus curiae davant del tribunal i en cas que fos que sí, quina postura processal pot adoptar, si és defensant els mateixos postulats que el recurrent o no? La meva resposta immediata és que una administració no pot actuar com a tercer, perquè l'administració fa part del que he dit abans, l'Estat. L'Estat és un concepte, l'Estat, ja ho sabem, però vull dir, clar, dius una administració, bueno, per aquesta via l'Ajuntament de Mula tornarà a pujar, tornarà a venir i li diran que no. Les terces intervencions, aquests amicus curiae, el que jo he viscut durant aquest temps normalment són quasi sempre, el meu record són ONGs amb un cert reconeixement internacional i que les podem considerar en certa manera expertes o experts en la matèria que es somet a criteri del tribunal, normalment no perquè faci o coadjuvi a una de les parts, perquè si te n'adones que coadjuvi a una de les parts l'apartaràs, sinó més aviat perquè des d'un punt de vista neutre, depèn de quines, després n'hi ha, doncs tornaré per precisar una altra cosa, des d'un punt de vista neutre doni una visió sobre el problema sense que es manifesti d'una manera clara en favor del demandant o de l'Estat. Per exemple, hem tingut problemes de canvi de sexe o problemes d'avortament a Irlanda, doncs han vingut ONGs i han vingut Provida defensant la teoria contrària a les tesis de l'avortament i després han vingut altres amb un altre nom, etc., que defensen l'avortament. El que el tribunal mira sempre és que hi hagi l'equilibri. Si hi ha una sola ONG que demana intervenir i és, diguéssim, de caràcter neutre en una matèria, perquè sobre llibertat de religió és especialitzada, doncs s'acceptarà. Si són ONGs que tenen tendència a defensar postures puntuals, aleshores si se n'autoritza una d'un costat se'n prendrà també una de l'altre costat, se'ls diu que exposin la seva postura no sobre el problema concret que es planteja sinó sobre el problema general de la matèria que es discuteix, se'ls diu no feu més de 15 pàgines i serveix per això, per donar una orientació de com es veu el problema. Alguna altra qüestió vinculada amb temes de legitimació, procediment, inadmissibilitat? Tenim encara uns minutets abans de les 11. Qui proposa els amicus curiae? Qui és la proposta de les parts? El propi tribunal pot demanar d'ofici a lo millor? Sí, hi ha casos en què el tribunal per a millor proveir, però no ho fa mai. D'ofici, en alguns casos, més aviat alguna pericial d'ofici per l'execució, però no, normalment són les parts. I gairebé sempre és la part demandant que proposa. Quan el govern ho veu, llavors també demana el seu, i normalment s'accepten tots.
conseller. Sí, bon dia. Primer de tot agrair la claretat i la precisió en les explicacions, que crec que són molt entenedores i de gran ajuda a l'hora de donar seguretat en el treball que es fa. Una qüestió molt puntual que també pot ser rellevant el temps de resposta del tribunal des de l'admissió fins a... i si això se segueix un ordre cronològic o té a veure la complexitat de l'assumpte. Important, m'ho he deixat. És que m'he deixat moltes coses, eh? Vale, sí. Mireu, és interessant això. El sistema abans del protocol 14 era estrictament cronològic, pam, per ordre d'arribada. Què passava? Que clar, de vegades treies una demanda quan li tocava, que havia passat 8 mesos o un any, era una cosa urgent, o un problema de menors, o un problema d'una persona gran que mentrestant de temps ja s'havia mort, i és perquè el conveni que posàvem sembla que es registraven cronològicament. Aquí, sense modificar el conveni, es va crear un grup de treball i es va instaurar unes graduacions i es va deixar de fer-ho per ordre cronològic. Es van establir 5 categories en funció de les condicions, la persona, la gravetat, doncs un assumpte que toqui el dret a la vida passarà abans que un article 6, un assumpte que d'una persona en detenció serà, clar, mirada abans, i doncs hi ha uns nivells de prioritat i es van agafant. Això permet doncs d'accelerar. Després l'altra qüestió és, dius, i quan tardarà si presento una demanda? Clar, aquí influeix l'estat de mandat i el nombre de demandes. Si és una demanda contra Andorra, us puc assegurar que potser en 7 o 8 mesos pot estar liquidada, perquè no n'hi ha. N'hi ha 12 a l'any. Contra Espanya té unes 450-500 demandes anuals. Poques. Alemanya també, poques. França en té 2.000. I clar, i dius, i què passa aquí? És que a França es vulneren més els drets fonamentals que a Espanya? No. Ho fa el propi sistema. El sistema francès fa que després d'una decisió de la Cort de Cassació en matèria penal, civil, o del Consell d'Etat en matèria administrativa, no hi ha res més. Ara han creat una QPC, que diuen, una qüestió prèvia, que la van instaurar fa 3 o 4 anys, que sembla que està funcionant, i jo penso, intueixo, que pot ser un embrió del que algun dia podria ser un recurs d'empara. Clar, els països que tenen recurs d'empara, doncs Alemanya, agafo el cas d'Espanya, i aquest filtre, a pesar dels pesars i de les moltes demandes que es desestimen, quan hi ha un assumpte que hi ha perill greu o que els preocupa que hi pugui haver una condemna, doncs també fan atenció. En la situació espanyola, jo penso que presentar una demanda avui contra Espanya al cap de 3-4 mesos podria estar comunicada al govern i entraria ja en el procés i podria haver sentència en 18 mesos. Una sentència, una demanda contra Rússia, hi ha 15.000 dependents, la posaran en l'ordre que li toqui, i si és una demanda, article 6, procediment equitatiu, doncs potser no la veuran mai. I dius, cony, què dius? Potser no la veuran mai, perquè aniran tractant les que toquin de l'article 2, de l'article 3, i aquell problema de duració d'un procediment, allò es quedarà allà. Per tant, depèn dels estats si tenen molta producció o poca. Els nostres estats d'aquí, el tribunal va inclús més ràpid del que la gent diu pel carrer. 3, 4 anys, 5 anys, no és exacte. Als anys 90-95 es va arribar, sí, amb un atras enorme, i és el que us he explicat abans. Quan es va modificar el sistema, de les 160.000 demandes pendents es va baixar a 50 o 60.000. I ara, segons m'han dit, tornen a estar a 80, 70, 80.000, que és una quantitat digerible per una institució com el Tribunal, perquè allà a Estrasburg ara hi deu haver 600 persones,
en total, entre administratius, jutges, intèrprets, traductors, personal administratiu, però vull dir, i clar, hi ha una jurisprudència molt creada, els comitès de tres jutges doncs, van eliminant molta d'això. Bueno, la resposta concreta doncs, és que no és tan llarg com sembla i que per segons quins estats inclús pot ser més curt que certs procediments en dret intern. Exactament. No la sento. Mercè Noguera, del Gabinet Jurídic, i m'agradaria preguntar si la Generalitat pot acudir al Tribunal Europeu de Drets Humans quan representa la defensa a un menor que té acollit o que té la tutela en representació d'aquest menor, a més del propi menor, és clar. Bueno, és interessant la pregunta. Jo penso que, com a Generalitat, no. Ara, si compareix la senyora Gil en la seva qualitat de jefe del gabinet i tutora d'un menor, cap problema. Però la institució com a ella, perquè jo no sé com funciona, no conec el dret intern vostre ara en matèria de representació de menors. Jo no sé si la Generalitat s'institueix com a representant, però ho deu delegar, no deu ser la institució com a tal, i d'haver una persona, dic jo, Per tant, jo ho veuria més aviat. Sí. Aquest és l'estat espanyol el que delega amb la Generalitat, però és a dir, la senyora Gil és la cap del gabinet jurídic, però ella no té la representació, o sigui, té la representació però no té la tutela. Bueno, per això jo dic, qui té la tutela? La té de l'Estat? La té alguna institució? La Generalitat... Però la deuen delegar a algú, que físicament se'n cuida. Algú que físicament se'n cuida, però diguem-ne, des del punt de vista del gabinet jurídic portarà la representació i defensa, no té la tutela. Bueno, però el gabinet jurídic, si té la representació i defensa, ja podrà actuar en nom del menor. No hi ha cap problema. Podria ser l'advocat, en el seu cas, del representant de la Gaia, que té la tutela d'aquell menor, no? Podria ser. Com a institució, vull dir, ja veig... Hola, soc Neus Tamayo de l'assessoria jurídica del Departament de Treball, Afers Socials i Família. I és en relació amb aquesta pregunta que s'ha fet sobre els menors d'edat i més concretament seria la legitimació que tenen aquests menors per accedir al Tribunal Europeu de Drets Humans com a menors i com es podria articular aquest accés. A veure, el primer que li diré és que el conveni, el Tribunal Europeu, no té previsions específiques pels menors. Això és una qüestió que moltes vegades s'ha plantejat. I això que hi ha convenis sobre la protecció dels menors a nivell de Consell d'Europa, naturalment, i moltíssims. Però, vull dir, menor, major, legal, il·legal, tota persona. I punt. L'única cosa que si és menor, algú ha de venir a representar-lo, pare, la mare, un tutor legal, un tutor testamentari nomenat pel jutge, l'Estat, la Generalitat, no ho sé, però hi haurà una persona que el representarà. Però no canvia res el fet de ser menor o major. Una ONG podria actuar amb representació d'aquest menor? Tenim un cas, i és interessant perquè potser valdria la pena que el llegíssiu, però tampoc no em recordo el nom, hi vaig participar, és contra Romania, i és un cas molt interessant perquè és una excepció. És un home que vivia al carrer, desprotegit, no tenia res, ni ajudes econòmiques, desastre. De feia d'anys, ho sabia tothom,
ho sabien les autoritats i una ONG més o menys com podia se'n cuidava. I aquest home va morir de fred, de gana, i la ONG va esgotar recursos interns en defensa d'aquest home, invocant l'article 2, dret a la vida, crec, i 3, prohibició de tractaments inhumans i degradants. I aquest potser és un dels motius perquè després el Tribunal d'Estrasburg va fer un pas endavant. És que li van admetre en dret intern a l'ONG la representació, que va començar a fer actuacions en vida d'aquest home. Algú va fer. Mentrestant es mor. I l'ONG ve a Estrasburg en nom d'aquesta persona. Clar, aquí plantejava un problema processal enorme, perquè era mort, no es podia admetre, i l'assumpte va anar a gran sala, i va haver grans discussions, i es va arribar a la conclusió de que algú s'havia de cuidar també d'aquest home. I fent un pas endavant, no sé si potser si es tornarà a fer, però s'admet a l'ONG com a representant legal d'aquesta persona, i crec que es declara violació per no haver atès aquest home del carrer. És contra Romania. La web del tribunal està molt ben feta, val la pena que hi perdeu. Sembla complicada, però és molt ben feta. El sistema va tenir inclús un premi internacional. És un irlandès, el director del departament informàtic, que es diu John Hunter, i està molt ben feta, i hi trobareu tot. Heu d'agafar una mica de pràctica, però documents interns des del conveni, tots els reglaments, tot ho trobareu allà. I la jurisprudència, per poc que tingueu, primer, si voleu filtrar, teniu l'estat, és un detall, no?, contra quin estat va, el nom, si teniu el nom del demandant, el número, si podeu entrar per número, hi ha mots clau per matèria, si el que busquem és independència, imparcialitat, però val la pena, i teniu tota la jurisprudència de tots els estats, quasi tot en les dues llengües, i algunes s'han traduït en altres llengües. Les que ho fan, Espanya en tradueix algunes en tant en tant, n'hi ha també en castellà, però val la pena que perdeu una mica l'estona. Ens queda un minut, només teníem aquí una paraula demanada. Sí. Gràcies. Hola, Andreu Vandereny, advocat. Dues qüestions molt concretes. Una seria si hi ha possibilitat d'intervenció cautelar del tribunal per impedir l'executivitat d'una decisió, i si això s'aplica, com funciona. I l'altra, una molt, molt concreta, sobre el tema, o sigui, ara, per exemple, a l'hora de fer allò del formulari, per exemple, ara jo estic fent un formulari i és un estrès total, perquè ja saps allò, si no et deixes la creueta ja has perdut. ¿Vale? Però una de les qüestions que pensava jo l'altre dia és, bueno, ho podem fer en català, que és una cosa interessant, perquè aquí a Espanya no, a vegades no es pot fer, però allà sí. I, aleshores, la persona que rep i ha de fer l'anàlisi d'admissió, entenc, doncs, que ha de ser algú competent en català. Això vol dir que cada cop i volta la gent que examina la teva demanda són un tipus de persones unes altres, o això no va així? Bé, començo per la segona, per aquesta. Abans no ho he dit, perquè tampoc no s'escau que ho digui. Jo he dit, la podeu fer en català, però volia fer així, a poquet, i fer-la en castellà. Bueno, això és interessant. No, és llengua oficial, cap problema. Tenen l'obligació. Però tu què vols? Que la llegeixin i que l'entenguin, oi? Vale. Quan jo vaig marxar fa un any d'Estrasburg, hi havia una jurista catalana. Doncs, i sé que feia, la conec, i fa les andorranes, segur que se les mira ella. Després hi ha dos o tres molt bons juristes, però una noia que és madrilenya, encara que el català, però que no. I després hi ha un noi que està a la recerca que també és català. Vull dir, la feu-la en català. Però clar, si el que volem és que vagi ràpid i efectivitat, com que de totes maneres, si això va bé, hauràs de fer-ho o en francès o en anglès,
però vull dir, la demanda la pots presentar en català. Jo no hi veig cap dificultat, perquè com que del que es tracta és, ja ho he dit abans, és un exposat de fets i s'ha de fer d'una manera clara i curteta, no s'ha de fer ni poesia ni... doncs vull dir, pràcticament ho pots fer en qualsevol llengua perquè s'entendria en totes el que vols anar a dir. Més seguretat, bueno, potser més fàcil que llegeixin en castellà que en català, és veritat, perquè hi ha més gent. Però bueno, jo he vist el jutge espanyol actual, que és amic i bon company, perquè moltes vegades coses andorranes que jo, bé, algunes perquè no m'hi podia posar, perquè m'havia d'inhibir, i d'altres perquè no en tenia ganes de ser ponent, perquè coneixia el demandat, el jutge, que passa en països petits, i li deia al Lluís, mira, soc ponent, fes-me-la tu. Jo així m'ho miro de lluny, ja votaré quan em toqui. I ell, bueno, si és una persona cultivada, llegia les sentències en català, i les entenia. I l'altra part era... Les cautelars. Mesures cautelars n'hi ha, però ja us dic, pel que jo penso que esteu pensant, no serviran per res. Mai els estats les han volgut posar en el conveni. Així com el conveni de San José, de la Cort Interamericana, o altres institucions internacionals tenen les mesures cautelars o prèvies o brevíssimes en el propi conveni, en el cas del Tribunal Europeu no és així. No els hi van voler l'any 50, no els hi degueren voler quan van reformar el protocol 11, ni els hi van voler el reformar el 14, ni el 15, ni el 16. I es va intentar que s'hi posessin. Figuren en el reglament del Tribunal a l'article 39 i són posades d'una manera molt tímida, en interès del bon funcionament del Tribunal. El Tribunal podrà indicar, està escrit així, indicar certes mesures, certes actuacions. Això ho va instaurar l'antiga comissió, ho va reprendre el Tribunal a partir després del protocol 11, i normalment el Tribunal ha dictat mesures d'aquest tipus i s'han anat respectant fins que va arribar un moment que Bèlgica, Espanya i algun altre país, Noruega, se les van saltar, i després hi va haver demandes i... I ja tornant cap uns anys cap aquí, hi ha una sentència contra Turquia, el nom ara no el recordo, en la qual el propi tribunal diu, bueno, ja n'hi ha prou, a pesar de que no estigui en el conveni, està en el reglament. I la finalitat d'aquestes mesures és que es puguin examinar les demandes, que el tribunal pugui actuar amb tota llibertat, tal, i no tindria cap sentit de mantenir-les si no s'apliquen, i per tant considerem que tenen caràcter obligatori, diu el tribunal, i condemna Turquia i un altre país que es respectin. Què passa a la pràctica? No s'apliquen per qualsevol cosa. Article 2, perill del dret a la vida. Article 3, tractaments inhumans i degradants. On s'apliquen quasi sempre són en situacions d'expulsió, sigui de persones que les expulsen, bueno, o no, persones que no se'ls ha acceptat el dret d'asil, o persones que s'expulsen perquè són, doncs, immigrants econòmics o de malaltia, etc. En quan poden demostrar, acreditar o invoquen que en el país de retorn hi ha perill per la seva integritat física. Per exemple, s'aplicarà sempre si hi ha una extradició. Jo mateix vaig actuar en un cas contra França, una extradició als Estats Units, a un estat on hi ha pena capital, i no vam autoritzar o no vam dir que sí fins que es va rebre garanties suficients per part del general prosecutor de l'estat que no demanaria la pena capital. Per tant, article 6, recordo només un cas que vam aplicar l'article 6, que és eminentment processal aquest article, en el cas del líder turc Öcalan,
que el tenen ara tancat en una illa que es diu Imrail, un nom així, i el tenien en... tancat en un aïllament inclús sensitiu, que diuen, no? Que és un, quasi una tortura. I va venir per l'article 6 i es va aplicar, diguent-los que com a mesura. S'ha aplicat algunes vegades en situacions de vagues de fam. I llavors els hem aplicat al revés, no contra l'Estat, sinó, diguéssim, com a previsió, però contra el que fa la vaga. Dir, escolta, ben dit, para, para, i deixa'ns que tinguem temps d'analitzar el teu problema, no? Però en altres situacions, i parlo inclús en situacions de l'article 5, persones privades de llibertat, si tot s'ha fet seguint les disposicions, no hi haurà aplicació del 39. El 39 és molt limitat. Bé, doncs moltíssimes gràcies. Hem d'interrompre aquí la sessió. La reprenem el tema de llibertat d'expressió d'aquí a 25 minuts. Dos quarts. Gràcies.